Una vegada hi havia un nen que sempre que anava a escola passava per davant d'un edifici que li cridava l'atenció. Un dia va decidir fer campana de l'escola i entrar en aquell lloc que tothom deia que portava mala sort. Va pujar a l'ascensor i la porta es tancà. Va començar a pujar i a pujar fins a arribar a una planta que posava P1. La porta es va obrir. Allí davant dels seus ulls hi havia una mena de poble. Camins preciosos i una natura brillant i límpida ho embolcallava tot. Passar per davant de l'escola i recordant que en aquell moment havia d'haver estat a la seva, va entrar-hi per veure què feien. A la pissarra posava «Avui toca amor, solidaritat, natura i llibertat». Sortí sorprès d'allí. Poques vegades la seva senyoreta parlava d'aquests temes. Creuà la plaça i veia un grup d'infants i adults que cantaven cançons i explicaven contes. Tot el món els saludava i ningú no s'estranyava de la seva presència. Totes les portes de les cases eren obertes. No hi havia cap temença que es robés res, ja que el respecte a la intimitat i a la propietat aliena era extrem. La terra era de tots, no hi havia divisions. El van convidar a dinar un menjar exquisit realitzat entre tots. Cada persona tenia el seu treball, el treball que li agradava i que es complaïa a oferir als altres a canvi de que els altres li oferissin el seu. No hi havia sou ni feia falta el diner. La manera de vestir era senzilla, ningú no volia aparentar allò que no era. L'opinió de tots, ja fossin adults o infants, comptava, sempre comptava. No es feia res que tan sols a una persona pogués desagradar o disgustar. La felicitat era un bé comú. En aquell moment les campanades del rellotge li recordaren que ja era l'hora de tornar cap a casa. Tornar a l'ascensor i en tancar-se les portes una mà suau li tocà l'espatlla. Es girà i veia una bella figura que li somreia. Ell preguntà que qui era i ella li contestà que s'anomenava Utopia i que el país on havia estat era el seu país. També el va avisar que quan tornés a casa seva ningú no es creuria que havia estat allà perquè cal creure en allò que volem quan ho volem viure. Li va fer un petó i va desaparèixer. Sortí de l'edifici i entre el soroll i les presses del carrer tornà cap a casa seva. 2 llàgrimes baixaven per la seva cara. «És tan difícil estimar?», es va preguntar. A casa seva ja feia estona que l'estaven esperant. Li va caure una renyada d'aquelles fortes abans no digué res i l'enviaren a dormir sense sopar? Apa, cap al llit. La seva germana li trobà un cabell ros a la jaqueta i li criticà que estigués lligant mentre ella l'estava esperant per tornar junts cap a casa. Però ell, impassible a aquests discursos, li digué «Demà tu i jo reunirem altres nens i nenes del veïnat i plantarem herba i un arbre en el jardí comunitari». I aquí hem arribat i dono el compte.